Per 5è any consecutiu, els Premis de Periodisme Jove Joan Marc Salvat han tornat a reconèixer la tasca dels joves comunicadors del territori, aquells que seguiran defensant i dignificant la professió en els pròxims anys. El Castell del Paborde ha sigut novament l'escenari escollit per fer-hi l'acte de lliurament, amb una cerimònia que ha tingut el record d'en Joan Marc, que ens va deixar el 2015 ben present. A més, enguany s'ha convocat la primera edició del Premi Xavier Joan Pere Oliver de temàtica social, en memòria de l'activista reusenc finat el 2019. Uns guardons que aquesta edició han tingut una forta presència femenina, tant en els reconeixements com en la temàtica dels propis treballs. De fet, pel que fa al Premi de Periodisme Jove, el segon premi, valorat en 700 euros, ha estat ex aequo per la periodista Neus Bartola per un conjunt de peces pròpies emeses a Canal Reus Televisió i per Ariadna Martínez, Irene Margalef i Alba Cartanyà amb l'Alternativa, l'espai radiofònic de la nova ràdio de Reus que vol repensar el món des d'una perspectiva feminista. La fotògrafa Anna López, coneguda professionalment com Anna Lofi, ha rebut el primer premi de l'edició d'enguany, valorat en 900 euros, per la mostra Llàgrimes de Sirena. La reusenca ha mostrat el seu compromís amb el món del fotoperiodisme, sovint menys tingut. Qualsevol test, si no està reforçat per imatges, doncs la veritat és que és un plus molt important i que no podem deixar perdre, no? I fer una foto, doncs recordar que no només és apretar un botó, sinó que hi ha molt de feina darrere i també els fotoperiodistes són fotògrafs però també són periodistes i trobo que és una feina molt important i que no s'ha de deixar enrere. Raquel Fabregat i Ariadna Cortiella, autores del reportatge audiovisual Mirades al futur, han estat guardonades amb el primer Premi de Periodisme Xavier Joan Pere Oliver de temàtica social, amb un valor també de 900 euros. La peça, que es va enregistrar a Udaipur, a l'Índia, permet conèixer l'empoderament de la dona en aquella zona del país. Volíem reivindicar principalment la feina de l'ONG Kolam, a Udaipur, al nord de la Índia, que fa una feina molt gran, sobretot amb l'escolarització i amb l'alfabetització de les dones. Crec que és molt important destacar tot el paper que tenen els joves, sobretot en el periodisme, un món on sembla que costa entrar i està molt bé que facin aquest tipus de reconeixement. Una de les distincions d'enguany s'ha quedat a casa. El salvatà Andreu Rauet, conductor del programa Fot-li Esports de la nova ràdio de Reus, ha guanyat el Premi Òmnium Baixcamp, que reconeix la feina feta per un alumne cursant estudis relacionats amb el periodisme o la comunicació. Rauet ha rebut 350 euros per a material informàtic. El darrer dels guardons de la vetllada ha estat el que es dedica anualment a la trajectòria periodística, valorat en 900 euros. La comunicadora ebrenca Berta Treig ha rebut el reconeixement, entre altres, per la seva dedicació al món del periodisme esportiu en el seu pas per Canal Reus i també per la seva tasca a la redacció de Canal Terres de l'Ebre, on actualment hi treballa. Treig, enormement agraïda pel premi, ha aprofitat en el seu discurs per reivindicar el paper de les professionals en el periodisme. Han sigut uns premis en clau femenina total, les dones sempre estem allí, les periodistes encara necessiten més reconeixement i més en un món com el que jo vinc, no? Els esports, ho explicava molt bé la Colla Ballester. Les dones ens hem de reivindicar i sovint necessitem més esforços per fer que els homes. És un món que encara queda molt per fer i molt per treballar. La periodista reusenca Colla Ballester, presidenta del Col·legi de Periodistes de Catalunya a Tarragona, ha padrinat la 5a edició dels premis. Ballester s'ha assegut a conversar amb la periodista Alba Cartanyà, compartint experiències de les seves respectives trajectòries professionals i reflexionant al voltant d'aspectes com el rol de la dona a les redaccions dels mitjans de comunicació, la precarietat que afecta el periodisme o el paper complementari que han de jugar les generacions de periodistes més joves i les més veteranes. La cerimònia ha estat conduïda pel locutor de Ràdio La Selva, Toni Mateos, que ha anat donant pas als premiats, així com introduint les intervencions de les diverses veus que han vestit l'acte. Entre elles, l'alcalde de La Selva, Josep Masdeu, que ha destacat la consolidació del Premi al Territori, el director de Reus Digital, Maria Arbonés, recordant l'empenta i el bon saber fer d'en Joan Marc, així com la filla de Xavier Joan Pere, Marc Joan Pere, que ha lloat la figura del seu pare i el seu compromís amb les causes justes. Com ja és tradició i picant l'ullet a la melomania d'en Joan Marc, una actuació musical tanca sempre l'entrega de premis. Enguany ha estat el torn de Paula Fitz i Boris Vic, un duet reusenc que juga amb les seves bases amb el pop, l'electrònica i fins i tot el jazz. Baby, tell me please that you're